Potser les estratègies territorials de caràcter local ja no tenen sentit. I per què dic això? Dic això perquè hem de canviar d'escala, necessàriament. Ja no hi ha espais, territoris, que puguin viure en escales pròximes. Si volen dissenyar estratègies que siguin realment útils per al seu desenvolupament i, per tant, per la qualitat de vida i les possibilitats de generar prosperitat a la gent que viu en aquell territori, no es poden conformar amb una escala pròxima. I una estratègia territorial de caràcter local, i ara diré que entenc per caràcter local, ja veureu que quan es matisa s'atenua també la provocació, està molt bé quan el teu àmbit relacional, el teu món, és un món relativament pròxim. I per tant et pots centrar estrictament en les capacitats i els interessos del teu municipi. En canvi, quan has de canviar d'escala i t'has de situar en un món que és el món, en definitiva, la teva realitat local queda ràpidament difuminada. I les diferències amb el veí són insignificants. Per tant, necessites plantejar una estratègia que sigui, en aquest sentit, molt més ambiciosa. Què vol dir això? Vol dir que pots abordar-ho de dues maneres. Una, amb estratègies clarament supralocals, és a dir, associant-se veïns per tal de conjuntament plantejar una estratègia compartida que els permeti tenir unes ambicions superiors. O una altra és que, tot i mantenir-te en el teu espai local, facis l'estratègia amb una visió supralocal. És a dir, el localisme pot superar, la mobilització dels recursos endògens es pot fer, però això necessita iniciatives endògenes. Com podem aprofitar els recursos endògens? Només hi ha una manera d'aprofitar els recursos endògens. És amb capacitat d'iniciativa endògena. Que la gent d'aquell lloc faci d'emprenedor, que decideixi fer els passos endavant i que decideixin que volen arribar a uns objectius comuns malgrat les dificultats. Perquè els camins mai són plans, eh? O fent baixada, al contrari. Coordinar temes complexos amb molts actors és molt difícil. Aquest vehicular els desitjos del territori cap a àmbits de planejament més elevats és complicat, és complex. Entre altres coses, no perquè els interessos d'un nivell i un altre siguin diferents, sinó perquè al mateix nivell hi ha interessos que són diferents i molt sovint contradictoris. Jo poso d'acord el senyor que vol posar un càrtic al límit del teu municipi amb aquell altre que vol un altre tipus. És complex. Però es vehicula. I jo, des de la meva... S'ha fet una feina extraordinària al llarg dels últims anys en planificació estratègica, però els temps han canviat. Les ciutats han canviat. Els reptes han canviat. El món en què vivim ha canviat. I, per tant, aquells instruments que ens servien per resoldre problemes i reptes que teníem fa 20 anys són instruments que, si no els renovem d'una manera profunda, probablement no ens seran útils per fer front als reptes, a les ambicions, als ideals que puguem, i a les necessitats que tenim en els pròxims temps. Els cinc criteris per la planificació estratègica que has comentat, els compro els cinc, un darrere l'altre. De fet, és el que és com molta gent que treballa en aquest camp intentem amb èxit o no fer, però realment, si repeteixo ràpidament els teus cinc criteris, primer, que l'àmbit territorial d'un pla estratègic municipal rarament serà el propi terme municipal, que realment és estratègic, hi ha un tema de canvi d'escala evident, que s'ha de intentar evitar la complicació innecessària, el formalisme redundant, la retòrica en molts d'aquests documents, intentar vincular-los més, com també deia Jordi Cuyàs abans, els plans estratègics amb els plans urbanístics i territorials, amb les infraestructures, amb els comercials, intentar simplificar d'elles per fer-los més practicables, més operatius,
també més realistes, més centrat en les necessitats estratègiques, no tant en els luxes que es poden o no donar més benestar en un determinat, són invertibles necessitats, és el que ens fa, deies al final, més competitius, en un sentit social, capital social, comunitari, però també en un sentit econòmic, de progrés econòmic. I finalment, quan es va desgranant els temes de la competitivitat des del punt de vista de que no és només la dotació d'infraestructura, sinó és la gestió de la infraestructura, és el coneixement, és la qualitat del lloc, tot això doncs, també. Afortunadament es parla de...